si comparegués un home que m'estimés de debò i de tot cor, aleshores en Rothbard perdria tots els seus poders malignes. Per això em transforma en cigne durant el dia, perquè ningú no s'enamori de mi. És de debò, això que dius? Sí. Tan bon punt em va portar aquí, em va tancar en aquest castell i em va convertir en un cigne per demostrar-me el seu poder. Si això és veritat, el meu amor destruirà en Rothbard. No diguis això. Sisplau, no ho diguis, perquè aleshores en Rothbard... No. Quan l'altre dia et vaig veure per primera vegada convertida en un vell cigne al mig del llac, vaig sentir una atracció estranya cap a tu. Quan em vas mirar amb aquests ulls... Oh, amb aquests mateixos ulls que em mires ara. Odet. Odet! Demà a la nit es farà un gran ball al meu castell i hauré d'escollir la meva esposa. I voldràs venir, sisplau? Sisplau, vine-hi i jo t'escolliré perquè siguis la meva esposa. No, no ho facis. És impossible. És impossible. És impossible. Odet! Sisplau, vine al castell demà a la nit, t'ho prego. Ens casarem i ja no haurem de tenir por de la dolenteria d'en Rothbard mai més. Encara que ho volgués, en Rothbard no m'hi deixaria venir. Adéu, príncep Siegfried. Odet, espera't! Vés-te'n de seguida, sisplau. En Rothbard és terrible. Demà vindràs al meu castell, oi? T'hi esperaré, t'ho juro. No em penso casar amb ningú si no és amb tu. Sisplau, vine demà. Vés-te'n de seguida. Si no marxes ara mateix, no et puc prometre res. Entesos, ja me'n vaig, però promet-me que vindràs, sisplau. T'hi esperaré. Sols espero retrobar-lo i que junts puguem ballar. El meu príncep és en Siegfried, ell m'alliberarà. Amb el seu gran amor desfarà aquest encant. Amb el seu gran amor guanyarem en Rothbard, que ell m'espera a mi, tan galant i gentil. El meu príncep és en Siegfried, l'estimaré sempre, i quan desperт l'encantaré junts, sempre estarem. Pare, desperta! Pare, desperta! Encara dorm com un tronc. Pare, vinga, desperta't, que ja es fa de nit. Què? Trobo que estàs molt cansat. Que et passa res? És que vaig petrificar un home quan intentava matar l'Odet i sempre que faig bruixeria de dia quedo molt cansat. Bé, ja em llevo. Estàs massa enamorat de l'Odet. Sí. La nit és el meu regne, el meu món. Aquesta nit li tornaré a demanar que es casi amb mi. Potser ho acceptarà. La meva bonica i dolça Odet. Un altre encara. Pare, no t'hi hauries de fer tantes il·lusions. Per què? Perquè aquest vespre la meravellosa Odet s'ha vist amb un jove. Què? I tu per què no m'has avisat?
I com t'ho havia de dir? No fas altra cosa que parlar del teu amor apassionat. Bé, doncs és igual. A veure, digues, quina mena d'home és? Estàs molt amoïnat. I esclar que sí. Em sap greu dir-t'ho, però és el gentil i galant jove príncep Siegfried. El príncep Siegfried? Sí, l'hereu de la corona. M'ho dius de debò? I tant. L'ha convidada demà al vespre al seu castell i l'escollirà perquè sigui la seva esposa. No, Siegfried, això és imperdonable. Vés amb compte, pare! On ets? On ets? On t'amagues, Siegfried? Et trobaré, sigui com sigui. Per aquí segur que no el trobaràs. No és aquí, doncs? Fa estona que és fora. I l'Odet? Segur que ara mateix deu somniar amb el seu amor, Siegfried. És el jove més galant i més gentil que ha vingut mai aquí. Això et complica les coses, oi? Calla! M'espanta. Ara sí que veig que hauré de ser implacable amb l'Odet. Faré servir tots els meus llangardaixos, gripaus, aranyes, ratpenats i dragons per apartar en Siegfried de la petita Odet. Odet, Odet. Odet, petita Odet, com te trobes? Qui és aquest home que has vist avui? El jove príncep Siegfried, el del castell? Com te n'has assabentat? Oh, no et deus pensar que poden passar aquestes coses sense que jo ho sàpiga. He fet veure que no ho sabia perquè us poguéssiu veure. Au, deixem-ho estar. Odet, escolta'm, no trobes que ja és hora que acceptis el meu humil oferiment de matrimoni? He tingut molta paciència aquests últims 3 anys i ara m'agradaria que aquesta nit omplissis el meu cor de felicitat, Odet? Preciosa Odet, promet-me que et casaràs amb mi i et donaré tot allò que desitgis. Et juro solemnement que tindràs una vida molt més regalada que la de qualsevol reina de l'univers. Per què no em respons? Que no vols parlar amb mi? Doncs mentre continuïs negant a voler-me per marit, serà sempre un signe de dia. T'és igual, potser? Sí, m'és igual. No vull una vida regalada. No vull res. Si no és... Si no és què? Què vols? Vull viure amb algú que estimo. Algú que estimes? No, no pot ser. No ho vull sentir. No em diguis que la persona que estimes és el príncep Siegfried. Odet, sóc jo qui t'estima i qui vol viure amb tu. I, en canvi, tu... Per què? Per què no t'enamores de mi? A veure si ho aconsegueixes amb la bruixeria. No saps fer res. Ets el bruixot més repugnant de tots els bruixots. Prou! Prou! Ni tan sols els meus poders no poden canviar els sentiments. Si pogués aconseguir que m'estimessis, no